Què tal, amics? Com estan? Benvinguts a La vida és taronja. No sé de quin color la tenyirem avui, però el taronja hi serà segur, perquè és un color molt espiritual. Tan espiritual com solen ser les tertúlies que sempre protagonitzem de la mà d'en Sergi Pérez, que avui ens ha portat un grup de persones interessantíssim. El tema que volem abordar jo crec que també els agradarà moltíssim. Em permetran que primer els presenti els tertulians que avui ens acompanyen. Començaré per aquesta banda meva esquerra, on hi tenim en Daniel Turón, que no és la primera vegada que ens acompanya. Què tal, Daniel, com estem? Molt bé, encantat de tornar a ser aquí. En Daniel va venir fa uns mesos a presentar-nos un màster que ara et viurà una nova edició, i és un màster que té un títol una mica llarg, jo me l'he de llegir perquè si no me'n recordaré, diu Formació Holística per la Transformació Ecosocial. Ha canviat una mica el nom, però suposo que persegueix una mica la mateixa idea. Enhorabona perquè pugueu reeditar-lo, eh? Moltes gràcies. Sí, anem intentant millorar cada any en cada edició i anar perfeccionant-lo i anar endavant, sí. És bo veure que aquestes coses tenen futur, eh? I que poden tenir una continuïtat, la veritat, eh? Felicitats. Sí, molt contents. Guru, què tal? Com estàs? Prínia Saltamontes. Ah! Quanto tiempo. Bé? Molt bé, molt bé, molt content, com sempre. Molt interessant, no?, el tema que vas proposar per avui. Jo crec que sí, que poden sortir coses molt sucoses, perquè és un tema que està sobre la taula constantment. Constantment estem rebent inputs a la televisió de que si no cuidem aquest món que tenim se'n van orris, i per tant més del dia que això no hi ha res. Per tant, jo penso que poden sortir aportacions molt interessants, a més tenint en compte la gent que tenim avui aquí. A part, és la proposta que ens van fer quan vam començar aquest programa. Vam dir, ja hi ha prou tertúlies polítiques, ja hi ha prou tertúlies de segons quins temes, però anem a donar eines, vam dir, eines per afrontar diferents coses, i avui justament en volem donar per afrontar els temes actuals. Si més no, per obrir els espais de reflexió, que penso que és lo important. I tant que sí. Parar-nos, una miqueta, que sempre ens va molt bé. Doncs, com dèiem, els tertulians són un luxe, aquí en tinc dos més. Nacho Tarrés, què tal, com estàs? Bé, molt bé. Un plaer tornar-te a tenir al costat en una entrevista després de tants anys després. Jo et coneixia pel món musical. Sí, content de també estar aquí a portar el meu granet de sorra. Clar que sí. Amb aquests altres temes que formen part de la passió de la meva vida. Tant que sí. Sé que ara estàs immers en molts projectes, però n'hi ha un que precisament avui et presentem com a tal, que et deu fer especial il·lusió, que és aquest projecte IDEHOM, Institut de Recerca Holística de Montserrat. Què? Explica'ns què és això. Bueno, institut perquè pretén ser un espai homologable, no? Perquè la nostra societat entengui que va d'escola, va d'aprendre. De recerca, perquè sentim que cal fer molta recerca, i moltes vegades cap a direccions que no són les que acostumem a fer. Una d'elles és recerca interior. Exacte. I holístic, perquè entenem que el món està interconnectat, i si no comencem a practicar-ho d'aquesta manera, difícilment podrem arribar a trobar estratègies que ens funcionin. I de Montserrat, perquè s'ubica en una finca que hi ha entre Manresa i Montserrat, un espai natural, que forma part del projecte la necessitat de donar sortida als espais rurals i buscar com podem viure d'una manera sostenible en aquests espais. Espais que, d'altra banda, estan pleníssims d'una energia més que positiva, de la qual una mica tots plegats ens hauríem d'imbuir, eh? La veritat és que sí. Així és, per això d'alguna manera intentem que hi haguin també formacions o escoles. Quan estem a prop de l'espai natural, d'alguna manera rebem una certa harmonia que facilita que d'entrada la ment pugui estar una mica més aturada i puguem percebre altres coses que són molt importants. Doncs en Daniel, en Sergi, també en Nacho, ens demostren que aquesta escola, tal com la teníem entesa des del món ja de temps immemorials, d'anar a aprendre sempre les mateixes coses, s'està transformant, gràcies a Déu, i tot està canviant, i tenim ara moltes coses a aprendre, tenim moltes assignatures pendents amb el món. I aquí tenim una prova d'una persona que ha tingut justament aquesta inquietud, fer un pas més enllà, i és per felicitar-lo. En Toni Cruselles, què tal, com estem, Toni? Molt bé, molt bé. Alumne precisament d'aquest màster, en Formació Holística per la Transformació Ecosocial, en l'edició seria del curs passat, imagino. Sí, que ara justament hem acabat ara. I explica'ns, ens podries fer una petita valoració, ja que vam presentar aquí el màster, no? Què tal, això? No, molt bé, ha estat una experiència molt interessant, molt enriquidora. És un tipus de formació que m'ha anat bé en el meu moment personal, el moment de cerca, de trobar una mica aquesta interioritat, i aquesta manera també, no només de buscar aquesta interioritat, de conèixer, intentar-ho almenys, de saber qui ets en realitat, també aquest enfoc de sostenibilitat, d'ecologia, aquest enfoc social. Bé, ha estat una experiència enriquidora, i de fet, encara estic amb això. És una cosa que segurament no té final, és com un camí que no té final, i aquí estem.
Molt bé. Molt bé. A mi, com que em toca ser sempre una mica l'advocada del diable, no? La que parla en nom d'aquells que ens estan veient des de l'altre cantó de la pantalla, no? I que ara s'estan fent un pilot de preguntes respecte a vosaltres, no? I respecte a les coses que ens heu vingut a explicar. Quan jo segurament he dit que volíem parlar de les eines per afrontar els temps actuals, transformacions socials i canvi climàtic, jo n'estic convençuda, perquè jo seria la primera, que plantada davant del televisor diria, però és que jo no puc fer res, és que esclar, jo en realitat no puc fer res, no tinc eines per fer res. I això no és real, eh? Petits gestos, moltes actituds, inclús, poden transformar les coses, no? Ajudem-los una miqueta. Mm-hmm. Quan parlem d'eines, i ajudem-ho vosaltres quatre, realment de què estem parlant? Amb què podem contribuir a aquesta transformació dels temps actuals? Penso que una cosa fonamental que hem de començar és des de l'actitud de recuperar o despertar un amor profund a la vida, no? D'alguna manera, reencantar-nos amb la vida, i quan parlo de vida parlo de la natura, parlo de les nostres, de totes les nostres relacions amb tots els éssers que compartim aquest planeta, també del cosmos en si mateix, no? D'alguna manera agrair cada instant present, no? En aquesta vida que vivim, i és la manera de donar-nos suport mutu, no? Hi ha un exemple del suport mutu que em plantejava, no? Venim cap aquí, és tenim en relacionem, per exemple, amb alguns animals des d'aquesta manera de suport mutu, no? Tenim animals de companyia com els gossos, els gats, amb els quals convivim d'una manera molt harmònica, però també hi ha altres espècies amb les quals el que fem és explotar-les, no? I tenim una relació de sometiment amb altres espècies, no? Llavors, i això també en totes les relacions que vivim, no? Poder anar creant estructures més orgàniques, més horitzontals i cooperatives entre nosaltres i amb els altres éssers, no? I aquesta actitud, diguem, profunda d'agraïment constant, no? És crec que una de les bases, no? Que podríem dir. És que no som conscients de tot el que ens aporta, eh? Quan mm-hmm. sortim al bosc, ai, que bonic, però no estem pensant en que en realitat és un pulmó que està respirant per nosaltres i moltes altres coses. Mm. I n'hem de prendre una mica de consciència, no? Mm. Perquè si no... I això que dèiem, o els animals, o els adaptem a la nostra vida, o sembla que només puguin servir per sotmetre'ls. I amb les plantes fem exactament el mateix, eh? Mm-hmm. Sí. Estem sí, en aquest sí. plan, els humans. Mm. Sí, sí. Sergi? A mi m'ha agradat molt la relació que has fet, Nacho, de tot aquest món de la transformació ecosocial amb la interioritat, no? Perquè jo sempre he pensat que és pràcticament impossible que hi hagi alguna transformació profunda en la societat si prèviament no hi ha hagut petites transformacions internes dins de cadascú de nosaltres. Al final la societat no és més que l'extensió d'un individu. Llavors, si els individus seguim desvinculats completament de la nostra, diguem, naturalesa més profunda, és complicat que puguem establir un vincle real amb la naturalesa externa, diguem, d'aquesta manera. Per tant, que hi hagi formacions com el màster, o que hi hagi espais on d'alguna manera es convidi la gent a recuperar aquesta connexió profunda amb la pròpia, diguem-ne, essencialitat o naturalesa profunda, facilita molt que es pugui tornar a gestar aquesta vinculació profunda amb la naturalesa. És molt difícil, si realment no estic vinculat a la meva part més profunda, que pugui viure aquesta connexió real amb la natura. De fet, si us hi fixeu, vivim molt desconnectats no només de la natura, sinó de nosaltres mateixos inclús, no? Per tant, és difícil que hi hagi aquest retrobament de lo essencial en el món si abans no he trobat aquesta essencialitat en mi. I la conseqüència quina és? Pues d'aquesta desconnexió, pues una mica aquesta superficialitat, aquesta artificialitat, aquesta deshumanització progressiva i aquesta explotació del món natural, no? Que no ens n'adonem, però no estem desvinculats d'aquesta naturalesa. De vegades sembla que el ser humà estigui com desvinculat de la natura, nosaltres per una banda i la naturalesa per una altra, no? I això no és cert. De fet, som una espècie més de la naturalesa, no? I és més, tenim un vincle superestret, de manera que si el món se'n va en orris, nosaltres també ens anem en orris, no? I això a vegades no en som prou conscients. Per tant, tot el que sigui la invitació a la interioritat i a recuperar aquesta relació profunda amb nosaltres mateixos, penso que facilita el vincle autèntic amb la naturalesa i la sensibilització cap a pues, el que està passant, que és que ens estem carregant el món, simplement. Sí, la veritat és que sí, no sé si li queda gaire, com no vigilem. Nacho, Sergi insistia en la idea que deies tu, no sé si tu també t'agradaria fer més incidència. Sí, bueno, està clar que és que vivim en una època que és fantàstica. És fantàstica en el sentit de que ens ofereix tantes mirades i com persones existeixen i realitats que compartim. I possiblement el que no ens adonem és que som uns privilegiats, en el sentit que hem aconseguit que l'Homo sapiens arribi gaire a un com a espècie, si ens mirem des d'aquí, arribi a un punt que no havia arribat mai al llarg de la història, no? A un hipercontrol justament de la natura, i això ens genera moltes preguntes ara, no? Sobretot
hi ha aquesta paradoxa, no? De com hem arribat més enllà, sobretot del domini de la natura i de la matèria, i alhora hi ha uns índexs d'insatisfacció molt i molt tan elevats. Grans, no? Llavors això és com, no? Quan passa alguna cosa estranya a la vida, el que convé d'entrada és aturar-se, parar la inèrcia, perquè si no ens no aturem, no podem observar les coses d'una altra mirada, no? Perquè si no estem dintre de la inèrcia, com la roda del hàmster constantment, i una cosa ens porta a l'altra, i una cosa ens porta a l'altra, i al final és com, la vida la vius tu, o la vius des dels altres, o qui ets tu davant de tot això, té algun sentit tot plegat quan t'atures, i aturar-se vol dir pues, d'entrar a contemplar, aïllar-se una mica sobretot dels espais tòxics als quals estem donem com per naturals. Quan t'atures apareixen coses, preguntes, i apareixen respostes també, no? I una d'elles és que potser ens toca, per això jo crec que hi ha un cert interès i inquietud, que potser abans era una cosa com més desconnectada, però ara jo crec que cada cop anem fent més xarxa amb persones que sentim que ens toca fer un canvi, que ens toca fer un canvi de xip. I segurament és el repte en el qual ens trobem ara, no? En altres societats o altres èpoques, no sé, doncs els caçadors-recol·lectors, un canvi espectacular que és el neolític, no? Quan comencen a domesticar les coses, guanyen coses però en perden d'altres. Nosaltres hem guanyat moltes coses, però n'hem perdut moltes. I una és aquesta, jo crec, el fet de donar-nos que som éssers humans, i que els éssers humans som, a banda de complexes, tenim moltes virtuts. I una de les coses més importants són les intangibles, les que no li donem un valor com el PIB, no? Mm-hmm. No pesen, no. Per això cada cop altres persones fem servir un altre llenguatge i en lloc del PIB parlem més del FIB, no? De la felicitat interior bruta, no? Ah, que no maco, m'encanta. Perquè el FIB ens donarà una sensació de qui som i allà on volem estar i si estem bé amb nosaltres mateixos, perquè al final si tu estàs bé, la resta... Escolta, avui plourà, demà sortirà el sol, un dia neva... Però si tu estàs bé, tot això ho pots encarar d'una manera molt natural, no? I ben bé, poca cosa sabem els humans, però si alguna sabem, és que l'única constant és el canvi. L'única cosa que seguirà sempre endavant és canviar. Per tant, sento que la nostra societat està en un punt rígid, no? És com que no volem que canviï res, ho volem controlar tot i volem que tot s'adapti a nosaltres, en lloc de fer un altre exercici que és dir, escolta, espera't, vivim en un sistema... ens agradi o no, per què no ens adaptem una mica més en aquest sistema i també segurament podrem gaudir de la qualitat de moltes altres coses. M'ha fet pensar quan parlava amb Nacho en una conferència, crec que era, que tu vas titular Vivim la vida o la vida ens viu. M'ha fet pensar molt, moltíssim. I també amb les teves paraules he pensat molt que quan la gent li parles d'unitat, no, o inclús holística, no, portada una mica a aquest terreny, no, és jo i els altres humans i no entenc que és jo i tot, no? Estem interconnectats. Exacte, jo i tot, sí. Val? I ho portem tant a l'extrem, els humans, això de creure'ns que som absolutament el centre del bueno, món. Bueno, tenim aquesta mirada encara antropocentrista, no? De que som com tot gira al nostre voltant, sí. Com en certa època sí. Ens pensàvem que la Terra era el centre sí, de l'univers sí. Donar voltes a tot plegat, no? I és com una mica... és donar-nos un toc d'atenció sí, sí, en tot sí. Això. I respecte a les paraules, jo entenc que una mica necessitem aire fresc de paraules, no? Necessitem renovar uns llenguatges que estan molt contaminats i esperem que això no sigui una barrera, sinó que sigui un punt de curiositat, no? De que la gent comenci a entendre de que una paraula també és un concepte, una idea, i ens porta... Al final, jo em conformaria amb tot plegat, en que fóssim capaços les persones de canviar-nos les ulleres de tant en tant, no? Jo porto aquestes, doncs a veure, amb aquestes veig la vida d'una manera... Clar. A veure, aquest altre, no? Ostres... Doncs amb aquest altre veig diferent. Com a mínim ja pots escollir. Perquè al final l'experiència ets tu. Ets tu. I tenir la capacitat d'escollir és el primer pas. Però a vegades no sabem ni que la tenim. Uh-huh. I potser per això ens hem d'aturar. I potser ara en la nostra societat estem posant tant d'èmfasi en el silenci, en la quietud. Alguns, d'altres... Bueno, tots seguim amb la inèrcia i la roda, però alguns com a mínim sabem que és molt necessari. És com l'aliment del nostre pa poder passar per aquest espai. Seguríssim. Antoni segurament a través del màster haurà pogut obtenir algunes eines que li seran molt útils per a la seva transformació personal. No sé si és així o si bueno, ens en voldria portar alguna més. No sé. Sí, sí, de fet en el màster se t'obren moltes finestres i plantegen moltes finestres, inclús a nivell d'experiència. No? Fas unes activitats acadèmiques però també en fas algunes més de tipus retir i allà fas activitats com que
que realment per mi eren noves, eren experiències noves, com coses de tipus corporal, tipus expressió corporal, alguna activitat teatral, alguna activitat de dansa. Realment són experiències, són finestres que cada una t'aporta els seus valors determinats. Aleshores tu, amb la teva trajectòria de vida, amb les teves ulleres, la teva psicologia que portes instal·lada, doncs, d'alguna manera veus les que et poden anar més bé. I de fet, va circulant per allà, no? I d'aprenentatge en fas. M'ha fet gràcia quan has dit això d'aturar, que és interessant, és adequat agafar un moment i parem la roda, intentem tenir una visió més en perspectiva, mirem també la trajectòria també de l'ésser humà, quan parlaves del neolític, les transicions importants, com és que hem arribat aquí, preguntar-se el perquè d'aquestes coses, no? Que d'alguna manera aquest viatge que feu la humanitat, doncs a vegades és un viatge que fem personalment les persones, són unes activitats com cícliques, no? Jo mateix tota la vida he treballat molt des del món de l'abstracció. L'abstracció comença a aparèixer quan desenvolupa ja l'agricultura i es desenvolupen una sèrie de característiques dels homes que van algunes coses per bé, altres per no tan bé. El que passa és que, clar, quan entres en una roda en el meu cas, d'un treball d'una certa abstracció, d'una certa desconnexió amb la natura, doncs te n'adones que et falten coses, que no es completa això. I arribes a un punt, t'atures i dius, bueno, em falta això, em falta aquest punt de connexió. I és molt fàcil, el tens allà al costat. I el millor és no renunciar a res, no renunciar a res. No, precisament no centrar-te en una única manera de fer, sinó que n'hi ha diverses. I amb la història, coses que apuntaves tu, en tenim explicació de moltes d'elles. Sergi, que veia que apuntaves molt. Ara, jo apunto moltes coses, però no facis cas, amic. És que es diuen coses molt interessants. Sí. M'ha ressonat molt aquesta idea, una que has dit tu, Nacho, de que és bo tenir opcions. Jo penso que estem en un món molt automàtic, no? Que les coses van soles, quasi bé. No? Llavors, si les coses van soles, no et planteges que les coses puguin anar d'una manera diferent. Llavors penso que és interessant, no?, que apareixin noves possibilitats sobre la taula, que la gent digui, ah, a banda de viure d'aquesta manera, jo puc viure d'aquesta altra, també, no? Perquè això obre un camp infinit, el camp de la interioritat i de la relació, del vincle autèntic amb el món i la naturalesa, jo penso que és infinit, no? Llavors això t'obre, uau, no?, a part de sobreviure, et fiques en modo evolució, que digui jo, no? I uau, i aquí hi ha un aprenentatge extraordinari, no? Abans parlant de la interioritat i d'anar cap endintre per trobar aquest vincle, però és que anar cap enfora també és una manera de retrobar-te en aquest vincle. Per exemple, la descoberta de la naturalesa. Hi ha molta gent que no ha descobert encara la naturalesa. No? Llavors, jo sempre he pensat que les coses ens fan de mirall a tots nivells. El fet de poder, i de fet la proposta que faré al final anirà en aquesta direcció, faig un avanç, el fet de poder perdre't per la naturalesa, si pot ser sol, a badar una miqueta, no? Embadalir-nos una miqueta de la natura, penso que pot ser un espai de retrobament cap a nosaltres mateixos, perquè la naturalesa ens fa de mirall de coses que en potència ja són dins nostre. Quan tu contemples la naturalesa i la contemples sense objectius, amb ment oberta, simplement percebent el que tens al costat, el que tens a davant, es crea un vincle invisible que et permet redescobrir que tota aquella energia, tota aquella presència que té la naturalesa, tota aquella intel·ligència que hi ha en la naturalesa i tot aquell, inclús diria, amor, perquè jo l'amor no l'entenc tant com una experiència humana, com una emoció, sinó com algo molt més gran que ens traspassen a tots i que està present a tot arreu, que és com una força, digue-li, energia, com vulguis, que manté tot unit i que dona un sentit a tot. Tot això ja està present a la naturalesa. I quan tu ets capaç de ficar-te en la naturalesa i simplement deixar-te percebre, contemplar, i deixar-te contemplar, s'estableix un vincle que et permet reconèixer en tu que tot això ja és dins teu. I és un espai de descoberta extraordinari. Per tant, que hi hagi opcions és molt interessant, perquè si no, la vida passa automàtica i ens passa desapercebut d'aquesta subtilesa que per tant és bàsica si volem convertir la nostra vida en algo diferent i algo millor, i de pas al món. És que potser tenim un concepte, ara et dono la paraula, però arrel del que em deia, Sergi, potser tenim un concepte equivocat, no? Sempre entenem evolució com els avançaments tecnològics, les coses que ens fan, en teoria, la vida més còmoda i més fàcil, no? I entenem aturar-nos com una involució. No sé per què, hem agafat aquesta mania a la humanitat, no, d'una banda. I d'altra banda, no és incompatible. És a dir, aturar-se, pensar o meditar sobre els aspectes de la vida que ens acompanyen des de que existim, no?, com a humans, etc., no és incompatible amb la vida moderna, amb la vida que portem, amb l'accés que tenim a la informació i d'altres coses. No és incompatible, no?
simplement són més eines, justament és el que estem donant, no? Més eines. Sí, sí. En Daniel, Daniel, ho dic bé? Sobre, sí, Daniel, sobre això de l'evolució és interessant veure des de la teoria de sistemes i des de l'ecologia profunda com veiem que la natura, en la seva evolució, el que fa és com les estructures van cooperant entre si, no? Si pensem en l'inici de l'univers, com des d'uns àtoms d'hidrogen que van quedar per allà, es van anar ajuntant i autoorganitzant d'alguna manera i van anar creant tot el que coneixem de les galàxies, del planeta. Llavors també veiem com les cèl·lules, els organismes multicel·lulars, van anar cooperant i organitzant-se per crear organismes pluricel·lulars, no? I en aquest moment potser jo penso de l'evolució humana el que estem fent és intentar aprendre a nosaltres autoorganitzar-nos i col·laborar entre nosaltres per crear estructures, diguem, que puguin ser generadores de vida, no? I una mica és això un tema evolutiu, no? Com els humans són capaços d'organitzar-nos entre nosaltres, bàsicament, no? I una de les eines, que fent referència a les ulleres, no? De com miren el món, per exemple, altres cultures, no? El budisme, però segurament ho trobaríem a totes les tradicions, no? El que fa és ens recorda, bàsicament, dues coses essencials. Parlen de com dues ales que ens ajuden a volar, no? Que una és la saviesa i l'altra és la compassió, no? La saviesa seria, diguem, aquest amor a la saviesa, a la filosofia, no? Hem de, d'alguna manera, ara ja està passant i segurament al nostre país doncs podem veure com cada vegada creix més aquest interès per la filosofia, no? La filosofia que podem trobar, sobretot, diguem, enfocada en el tema ecològic, amb autors ja de referència com Thoreau, els primers, diguem, transcendentalistes americans, o els romàntics també, o la tradició d'Art Nénaes, no? Que ens ensenyen molt sobre aquesta relació amb la natura, no? I també llavors mirant cap a altres cultures, doncs, les filosofies orientals, no? En el màster, doncs, per exemple, venen professors com l'Agustí Pàniker, el Vicente Merlo, en Jordi Pigem, persones que saben molt d'aquests temes, no? I que d'alguna manera ens ajuden, doncs, a entendre o obrir les mirades cap a aquestes tradicions i cap a aquesta intel·ligència vital de la natura, com parla en Pigem, per exemple, no? I hi ha autors també que fan de pont, no? Com el Raymond Pàniker, aquest any doncs, celebra també l'any Pàniker, no? I ens ajuda a entendre aquesta mirada de pont entre la filosofia occidental i la filosofia oriental, o el Ken Wheeler, bueno, són molt autors que ens ajuden a recuperar aquest amor per la saviesa, no? I paral·lelament la compassió que seria aquesta capacitat empàtica, no? O sigui, aquesta capacitat de posar-se en el lloc de l'altre, de l'escolta activa, aquestes eines més des del camp emocional, no? Llavors una visió holística ha de poder integrar, diguem, aquests factors, no? El factor més emocional i més relacional i el factor més de discerniment, no? I de fet la filosofia budista no distingeix entre ment i cor, no? Per ells l'estat mental és un, no? El que passa és que, clar, aquí a Occident tenim la ment potser una mica massa enfocada cap a les coses molt materials o cap a aspectes més no profunds de la realitat. Llavors és aquest tipus de raó instrumental, que diríem, no? De raó enfocada doncs, a l'explotació de la natura. Tota aquesta és una raó que hem de potser deixar de banda per connectar potser amb una forma de ment o de raó més discernida cap a la natura, no? És que si ens fixem una mica, la nostra societat s'ha especialitzat, hagués pogut agafar molts camins, justament perquè moltes vegades també els europeus tendim a pensar que el món és com nosaltres el veiem. Exacte. Europeus, o podria dir ara que la gent que estem aquí a Vic, per tant és molt fàcil caure amb la idea de que lo normal és com el que fem nosaltres, no? I en canvi obviem altres mirades de pobles. Quan parlo de pobles parlo de persones que són comunitats que viuen arreu del món i que han trobat altres maneres de viure i que un cop les veus allò que dèiem de triar, no? Dic, escolta, tu amb què et quedes, no? Perquè jo acostumo a treballar, faig unes trobades un cop a la setmana amb persones més aviat de grans persones, és a dir, gent ja que van dels 60 en endavant i moltes vegades quan parlem del dia a dia i ells expressen aquesta pressió de no entendre gaire el món, per on va, etc. On troben molt la calma, justament, és quan recorden la seva infantesa. No?
I recorda la infantesa i vivien amb unes condicions que no tenen res a veure amb el que fem ara, no? En uns casos duríssim, a més a més. Clar, me'n recordo una part, una gaire dies, una de les meves jovenetes que acompanyo, que té 85 anys, em deia que per ella una de les revolucions personals va ser quan a casa seva va demanar, o gairebé va exigir, que es volia posar pantalons. És a dir, en aquell moment evolutiu, les dones, i especialment ella, doncs es trobava en aquell moment, no? I això no fa tant d'això. Llavors, la nostra societat, hem de tenir clar que penso que hem d'estar molt agraïts al que hem arribat a aconseguir, el que tenim, de mirar enrere i dir gràcies, perquè també hem de fer aquesta mirada transgeneracional de ser... que al final és dir, donar gràcies, però ara deixeu-m'ho fer la meva manera. És allò, si ho faig com el meu pare o ho faig com ho feia el meu avi, però em tornaré a fotre de cap de cap, segurament de cop de cap allà on se van donar ells. Llavors, en la nostra societat ens hem especialitzat molt al fer. Som una societat al fer. I el que crec que hi ha una crida ara molt gran, potser és silenciosa, però hi és molt, molt present, que és una societat del ser. Volem ser, i des del ser fer. És a dir, que canvia les coses, perquè si només estàs en el fer, doncs ja està, ens hem d'organitzar per fer coses, i prou, i hem de ser productius, i hem de ser exigents amb això, i disciplina, i ordre, perquè per fer cal la tècnica. Però aquí el que jo crec que una mica estem parlant és d'aquest ser. I aquest ser és d'entrada fer-te preguntes de qui ets. Uh-huh. I aquest ser també és de com he d'estar davant d'això que estic vivint. I aquí és on comença la tria, no? De què tu vols fer en la teva vida, no? Perquè tendim a pensar que no podem triar. I no, ja cada cop potser ens dona la sensació que menys. Algú pot veure algú mig buit, però tenim moltes coses per triar, no? Podem triar, quan parlem d'eines pràctiques, per exemple, a mi, aquests dies que es parla molt de república, no sé si el tema aquí, però la gent se n'adona poc a vegades de que ja pot començar, si ells creuen que la república ja es pot fer. Comença a fer, per exemple, un consum responsable i un vot consumista. És a dir, dirigeix la teva energia, allò que tu tens, tant l'economia, la presa de decisions, etc., cap allà on vulguis que va, on vols anar. I evidentment que la gent parlarà de dificultats. És que fer cooperar amb altres, doncs, per exemple, fa que les reunions siguin molt llargues. Mentida. Justament, mentida si ho seguim fent com es feia. Clar. Aquí, justament, un màster com el que ens presenta el company és que ens donarà eines, com existeixen en la facilitació grupal, que és una ciència que fa molts anys que treballa, per donar-nos eines de com fer reunions i que siguin més productives. I que alhora la gent estigui millor. Que puguem prendre decisions més adequades al que nosaltres estem buscant. Que passem una bona estona. Que al final ens en recordem més del pa amb tomàquet que compartirem que no pas de certs moments de tensió que hi ha pogut haver-hi la reunió, etc. Per tant, és decidir que si ho vols fer d'una altra manera, ho pots fer d'una altra manera. Evidentment has de canviar alguna cosa i el canvi comença per tu. I a partir d'aquí has de canviar les eines. Perquè no es pot anar a saco, com hem anat sempre. No es pot anar a aquesta velocitat de 120 km per hora i prendre les bones decisions. Potser hem de ralentir una mica la marxa, que ens permeti observar què ens passa al nostre costat i a partir d'aquí prendre les millors decisions. Per tant, a vegades ens estressem molt quan pensem del canvi, el canvi, el canvi, com si fos algo molt... I és més aviat obrir l'altre... O sigui, quan jo vull arreglar una punxada de la canonada, doncs vaig i agafo unes eines molt concretes. Però aquestes eines, si les vull fer servir per cuinar, doncs segurament no seran les més ideals, no? Per tant, sí que existeixen en el món un munt d'eines que malauradament encara no estan a disponibilitat en el món educatiu, a la seva part van més complexa. Van entrant, eh? I crec que si entren és perquè ens estem adonant de que donen resposta a una part dels reptes que tenim per davant. Suposo que Toni i tots, no?, en alguna ocasió ens ha passat, simplement que la societat, això que dèiem, està molt encarada al fer, potser tant o més perquè ens han educat com a màquines, produir, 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 però també perquè tots ens hem parat a pensar alguna vegada en que en realitat no volem veure, ens fa por parar-nos i ens fa por meditar les coses, ens fa por reflexionar, perquè tenim por del que veurem o trobarem dins nostre i del que veurem al nostre voltant. És un parany que en realitat ens parem a nosaltres mateixos, no? No sé si ho veieu igual, una mica per donar-vos també paraula a tots els altres.
Sí, sobre això que comenta, realment hi ha un tema que treballem des de la ecopsicologia, que és segurament una disciplina encara poc coneguda, que uneix l'ecologia i la psicologia, no? I té a veure amb això, perquè si volem, diguem, això, arreglar alguna cosa, si volem, diguem, canviar les coses, hem de saber com estan. Clar. I per saber com estan, doncs hem de veure-les, però a vegades això que dius. Llavors, una mica la ecopsicologia ens ajuda a fer aquest procés que a vegades pot dir el procés de dol per la Terra, no? O sigui, un procés de dir, a veure, com està la Terra? Què està passant amb els corals marins, no? Que estan emblanquint? Què està passant amb els peixos, amb l'atún, no? O amb les grans espècies que estan desapareixent? Què està passant amb els plàstics, el mar, o amb les aus, no? Que es mengen aquests plàstics? Clar, tot això és un procés que requereix de valentia, perquè d'alguna manera fa por, però és que la màxima por és la por a la por. Una vegada travesses, una vegada travesses, diguem, el procés aquest d'honrar el que Joanna Macy, que és una autora d'ecologia profunda, d'ecopsicologia, parla d'honrar el dolor pel món, no? Igual que si una persona, doncs, tens una persona que està patint, doncs et poses en la pell d'aquesta persona i no cal que et quedis allà, vull dir, simplement ho sents i després tornes al teu espai d'equanimitat, no? Però sí que reconèixer, i com deia Thich Nhat Hanh també, no? Escoltar el dolor de la Terra, no? En aquest moment, i com ens afecta a nosaltres, perquè a vegades els sentiments no són sentiments individuals, no? També vivim en un sistema i els sentiments que sentim també tenen a veure amb la situació social i amb la situació d'on vivim, no? Del planeta, no? Llavors, com afrontar aquestes emocions, com compartir-les, perquè a vegades és un tema quasi tabú, no? Parlar de com ens sentim davant del canvi climàtic. O sigui, de moment estem veient, no? Però el tema del negacionisme o el tema de la tristesa davant d'això no és un tema que aflori, no? Llavors sí que reconeixes, ostres, que a mi això em fa tristesa o em fa sentir així quan veig els animals que plens de plàstics, els estómacs, no? I això, des d'aquí, és on podem fer el canvi també, no? Perquè des d'aquest sentiment profund, la tristesa també té molta riquesa, no? També ens pot ajudar a després a travessar aquesta tristesa per tenir l'esperança i anar endavant, no? La tristesa, una altra de les coses que ens venen com a negativa, i algun dia també seria un bon tema abordar, en una tertúlia, Sergi? N'hem parlat algun dia, la tristesa? La tristesa n'hem parlat, no em sona. Potser no, però té segurament també efectes positius, la tristesa, no tot efectes negatius tal com ens eduquen. Més que res, perquè quan reconeixes l'emoció, trobes la necessitat que hi ha darrere de l'emoció. Això ens diu la comunicació empàtica, no? Totes les emocions tenen una necessitat darrere. Però clar, si neguem l'emoció, si neguem com ens sentim davant de com estarà el planeta dintre de 30 anys, si no canviem, no? Si no volem veure-ho, llavors no podrem canviar. Però clar, si ho veiem, atrevessem aquesta emoció. I des d'aquí surt la creativitat, quan hem fet el dol, no? No sé si en Toni volia afegir alguna cosa més, o el Sergi, bueno, al respecte. Jo és que estava pensant en el que deia el Nacho d'aquesta societat, del fer i tot això, i has parlat de la societat, parlar de la societat del ser i de l'estar, de fer aquesta reflexió de com, de qui sóc jo, aquesta reflexió d'interior, de qui sóc jo i com estic jo en aquest món, no? Fer un canvi en aquest sentit, tant interior com la projecció cap enfora, o la manera que tinc de mirar al fora. Jo crec que aquest és el viatge realment autèntic. La transformació autèntica és fer la mirada, comprendre qui ets tu, que ets més enllà d'aquesta aparença, aquest cos físic, aquest pensament constant que tens, aquesta ment que treballa, i aquesta mirada, jo crec que aquesta cerca te la facilita, és una gran facilitadora a la natura. El contacte amb la natura et facilita un estat mental determinat. Tu pots, des d'aquest punt, pots fer aquesta connexió, i des d'aleshores tu pots comprendre aquests missatges més profuns, com poden ser aquests missatges de la natura, no? I des d'aquí tu pots ja passar a una altra dimensió, que és el fer les coses, però sempre des d'una altra mirada. És el que seria un canvi de consciència, no? Canvi de consciència en qualsevol parcel·la que tu puguis dedicar. La meva experiència va per aquí. Sí. Sergi. Guai, ja bufes. No, home, que hi ha moltes coses interessants. No sé, agafant el fil una mica del que ara dèieu del fer, és que jo penso que ja partim d'una idea errònia al món, amb la qual ens identifiquem moltes vegades nosaltres mateixos, que és que el que en diem felicitat, que tothom perseguim, l'ubiquem a fora,
És a dir, hem de construir la felicitat, hem de construir una vida determinada, no? Llavors això tant ens empeny a fer, construir, i no ens adonem que la felicitat no té que veure amb això. Tot estirar té que veure amb moments de satisfacció temporals, quan aconsegueixo satisfer algun desig concret, no? Però quan s'ha acabat el desig i l'he satisfet, torna a la buidor. Per què? Pues perquè estic buit de mi, no? I per tant, una mica en lloc de buscar la felicitat en les circumstàncies externes de la vida, i que només de tant en tant em satisfaig temporalment i molt superficialment, potser la proposta seria anem a cercar un estat interior de plenitud que pugui estar present sempre independentment de la circumstància externa. Això tindria que veure més per a mi amb el ser que no pas amb el fer. I des d'aquest ser, des d'aquesta presència, fem. Com que farem? Segur que serà harmònic. Ara, el fer, des d'aquests automatismes, aquestes idees errònies, bueno, ja veiem el que tenim. Vull dir, l'únic que hem de fer és mirar el món i ja veiem el que hem plasmat. Per tant, si seguim fent el mateix, tindrem els mateixos resultats, com deia, no sé si ho deia això. Per tant, potser és que ens plantegem, a veure si podem fer les coses diferent. I la manera diferent de fer les coses, per mi és el que deia el Nacho, és des d'un ser, des d'una interioritat, des d'una retrobada amb un mateix. Des d'allà, fem el que fem, si ens retrobem amb el que som, i bàsicament som amor, intel·ligència i energia, si actuem des d'allà, el que creem serà harmònic. Un canvi de paradigma, simplement. És posar en pràctica una paraula que costa molt, que és la coherència. És posar en pràctica el que sents i el que fas. I és un treball de vida, eh? No, tots, jo crec que tots els que estem aquí som aprenents. Senzillament pot ser que hi hagi persones que haguem posat més a sobre la taula aquest tema que d'altres, perquè sentim que prenem la decisió pròpia de que això tingui més rellevància que no altres coses, i no passa res. Però està clar que si volem fer una mica com el Daniel deia, no? Aquesta, quan empatitzem amb la Terra en el moment en el qual estem vivint, jo crec que està clar que ens hem passat de voltes unes quantes vegades. No cal, no sé, hi ha els negacionistes, per exemple, no? Ara mateix veiem aquest món tan passat de voltes amb aquests personatges que tornen un altre cop a ser una mena de tirans. Jo els veig molt semblant al Joker del Batman, no? Comparo el Trump... Amb aquell llavi. Sí, si més no, l'arquetip que dius. Sí, l'arquetip, no? Sí. De que són personatges que no tenen ànima, o la tenen, sí que en tenen segur, però està allà molt amagadet. Justament el que ens mostren ens estan mostrant la teatralitat del joc, no? Uh-huh. I ens estan portant com si fóssim marionetes amb una mena d'espectacle i juguen amb les nostres emocions, amb les nostres pors. Llavors, clar, mentre visquem lligats a aquestes coses, és molt difícil prendre decisions correctes, és molt, molt complicat, perquè segueixen passant moltes coses al nostre fora. Ara, hi ha una part que jo sóc responsable, que és el que passa dins meu. Exacte. I aquí com a mínim tinc la meva terrasseta del meu jardí, sí. Que perquè aquí ja tinc molt per fer, per gaudir i per aprendre, i els que som pares i tenim preocupacions, evidentment, doncs, que estem deixant els nostres fills, doncs que com a mínim vegin tinguin una referència, una altra mirada, i després ells ja decidiran. I tant, que sí, hem de fer una petita pausa. Ai, en Daniel va mirar i va dir, però és que a mi m'ha faltat, què t'ha faltat? Molt ràpidament. Ràpidament, sobre això que deies del Trump, ja has tret aquests temazos, no? Ja Eric Fromm ens parlava que en moments de crisi com aquesta hi ha dues formes de reaccionar. Una és des de l'odi i la destructivitat, no? Que ens porta, doncs, a una conflictivitat extrema, i des d'una altra visió, que és la creativitat, no? I l'amor, no? O sigui, i cadascú de nosaltres podem decidir en quin d'aquests paradigmes volem estar, no? O sigui, des d'una creativitat constant, no? Seria l'interessant. Molts dels que ens estan escoltant ara deuen pensar, però esclar, aquests senyors ho tenen molt fàcil perquè ja s'hi han introduït molt, ja han adquirit una saviesa, un coneixement... Hem anat al bosc. Exacte, això és el que volia dir, que no pensin això, si us plau, que s'atreveixin, que qualsevol petita cosa que facin segur que els farà canviar el seu paradigma i els farà obrir la ment a moltes més altres coses, no? Convidem a tothom, facin el que facin, tant si mai s'ho havien plantejat com si no, si hem posat una llavoreta ara perquè algú es plantegi tot el que nosaltres hem dit avui, fantàstic, i a partir d'ara I fins i tot els que són més grans que nosaltres, que tenen molta més experiència, només que tanquin els ulls i recordin els moments feliços de la seva vida, només que recordin aquests moments, clar, entendran per què, que vegin per què van ser feliços aquells moments. Estic segur que no serà el cotxe nou, sinó més aviat serà quan va néixer el meu fill, o quan ens vam casar, o quan... Perquè al final les coses importants són les experiències, les nostres vivències. I les tant, materials sí. Ens ajuden, òbviament, no ho negarem, però...
però s'han de posar en el seu lloc. I tant que sí. Tots els que estem en aquesta taula en algun moment o altre de la nostra vida, i perdoneu l'expressió, l'hem cagat. I la continuarem cagant alguna cosa, segurament, no? Però ens hi pensem fer molt per fer-ho cada vegada menys. I anar guanyant amb això que m'ha agradat tant. I transformarem la caca. I tant que sí, i tant que sí. Reciclarem. I encara és un residu i abans era un bé. Intentarem incrementar aquesta, m'ha agradat molt això de felicitat interior bruta. I tant que sí. Fem una pausa i tornem amb les propostes, que poden ser, com dèiem, vinculades al tema o no. De seguida tornem. Bé, doncs arriba el moment de les propostes. I avui no s'ho creuran, però durant la pausa n'hi havien tantes que no sé si ens donaran temps d'explicar-les totes, però esperem que sí. No sé qui dels quatre prefereix convidar... començar! Qui comença? Com vulgueu. Bueno, si voleu, començo jo. Jo he improvisat, perquè no... He improvisat una proposta que té a veure amb coses que parlàvem, però des d'una òptica diferent a la que estàvem parlant, que és una mica conèixer la història de la humanitat. A mi em va interessar moltíssim un llibre que vaig llegir fa uns mesos i que ha sigut un best-seller, que es diu Sapiens, de animales a dioses, d'un autor que és un catedràtic de Harari, que és un catedràtic de Jerusalem. Et fa una visió molt intel·ligent de la història de la humanitat i veure els moments claus. Perquè és una mica el que jo penso també realment, que nosaltres, els nostres cicles, les nostres transicions, tenen a veure molt amb aquesta història. Jo us faria aquesta proposta. I una altra proposta molt ràpida és que aneu a la natura. Aneu a la natura amb una actitud determinada. L'actitud de la calma, l'actitud de l'atenció, i escolteu-vos. Escolteu-vos a vosaltres mateixos. Apareixeran coses. Seguríssim. Moltes gràcies. Següent. La meva va... el títol genèric, busca la inspiració. Va. Necessitem inspiració. I la inspiració ens obre la ment, ens deixa possibilitats, ens crea possibilitats noves, i per tant seria com una paraula que hauríem de tenir allò posada a la nevera, no? Per exemple. I inspiració sobre aquests temes que parlàvem avui, eines de transformació social. Hi ha un documental molt senzill, que ja té uns quants anys, però és completament actualitzat, que es diu El Mañana. Mañana, en anglès es diu Domain, i en francès, i és un documental que justament es presenta en una sèrie de famílies que pensen en els seus fills i deixen pensant a veure què els hi deixarem en aquest món, i en lloc d'anar a buscar les causes del per què estem així, van a buscar solucions, i fan un viatge arreu del planeta que divideixen en 5 eixos de temàtiques, per exemple, energia, educació, economia, etc, etc, i ens plantegen com altres persones, altres llocs del món, que molts d'ells tenen a veure amb la nostra manera de pensar i de fer, tots estan resolent aquests problemes. Jo crec que només un documental com aquest ja fa que, com a mínim, quan haguis acabat, et preguntis moltes coses i, sobretot, et preguntis què és el que pots començar a fer tu. Fantàstic. Doncs jo tinc feina, ara ja tinc un llibre per llegir-me, el Sapiens de Animales a Dioses, hem quedat, i un documental que es diu El Mañana, el demà. Sí. Perfecte, apuntat. Sergi. Siguiente. Va. La meva és molt senzilla. La meva, com ja apuntava el Toni, és anar al bosc, anar a la naturalesa, sense cap mena d'objectiu, sols, important, perquè si no ho convertim en una altra cosa. Després anar a establir un vincle amb la naturalesa per crear aquest vincle, en definitiva. No? I sense artificis. És a dir, sense artificis vol dir sense mòbil, sense rellotge, agafem un dia que tinguem temps per gastar, per invertir en el que vulguem, i sense cap mena de condicionant ens anem al bosc. I allà, agafant una expressió del Josep Gordi, ens dediquem a badar. Badar. A badar. Badar vol dir embadalir-nos, i badar vol dir sentir, i percebre, i contemplar, i deixar-nos contemplar. I si el primer dia que anem al bosc no experimentem cap mena de vincle especial amb la naturalesa, no passa res, donem-hi temps, tornem-hi un altre dia. És una mica com quan tu tens un nòvio o una nòvia, que t'has de donar una certa intimitat i has de donar-te un cert temps. Per tant, anem a cercar aquesta intimitat amb la naturalesa i anem a donar-nos temps, que si insistim, aquest vincle es crearà. I quan es creï, ens ajudarà a conèixer-nos, a redescobrir-nos i de pas descobrir la naturalesa. I aquí és on hi haurà aquest canvi de paradigma tan bàsic, tant per nosaltres com pel món. Quedarem embadalits. Correcte. Vinga, més propostes. Val, jo volia recomanar el llibre d'Esperança Activa, de la Joana Massi i Chris Johnston, que jo he fet de cotraductor d'aquest llibre. El podem ensenyar, no? Perquè el tenim aquí. Sí. Mira, la Marina, a veure, ara.
Ara l'estem veient. Bé, és un manual del que seria la ecopsicologia o l'ecologia profunda, i és un llibre, és una metodologia que recomana tant des del Dalai Lama, des de, diguem, una visió espiritual, com des dels moviments socials de Naomi Klein, que és una reconeguda activista nord-americana, no? Llavors es fa aquest pont entre, molt ben fet, entre la espiritualitat i el canvi social, no? I després una mica parlar de la formació holística, no? Que començaríem al gener, podeu visitar la web i veure, diguem, una mica tota la xarxa de col·laboradors, veure una mica els retirs. Farem 4 retirs vivencials, fem diverses excursions, una d'elles anem a visitar el projecte d'Ireom, fem, diguem, també diverses activitats, bueno, tots els divendres seria, i 4 retirs de cap de setmana. Però bueno, us convido a veure o el programa de l'any passat, on explicàvem molt més, molt més a fons la formació, no? Sí. o la web, i visitar una mica això. De totes maneres, sí que tenim temps, tenim uns 5 minuts encara per si volem fer alguna pregunta sobre el que és aquest màster. M'agradaria que recordessis una mica a qui s'adreça. Hi ha moltes persones que ara es deuen pensar: ui, no, jo no estic capacitat per fer aquest màster. Sí, no? Tothom... Sí, qualsevol persona ho pot fer, és transdisciplinària, és multidisciplinària, llavors toca diverses disciplines i no cal ni tan sols tenir una llicenciatura per fer-lo. Vull dir, un pot fer-ho perquè és un màster propi. També és un màster de vida, eh? Sí, i a més no és una cosa que necessitis res per començar i que quan acaba doncs has de seguir fent tu. Vull dir que és un obre portes, i d'aquí tu pots anar veient quina és la que més... t'interessa, no? I també veure que hi ha el postgrau és més per un treball personal, és més per qui simplement vol fer un treball interior i després desenvolupar, doncs, el que vulgui, però ja té molt clara la seva professió, i el màster ja et dona unes eines més àmplies per desenvolupar més un projecte més professional, no? En aquest sentit. És compatible amb la vida laboral de les persones? Aquí tenim el Toni, que ho ha viscut en primera persona. Es pot compaginar amb la vida habitual? Es pot compaginar. Bàsicament les classes són divendres a la tarda i els caps de setmana. Ah, perfecte. Es pot compaginar. Sí, sí. A Girona. Jo he pogut fer a Girona. A Girona. A Girona, sí. Sí, sí. Repetiries l'experiència? Sí, clar que sí. I tant, jo aquestes coses no en tinc mai prou. No en tinc mai prou. És una mica la cerca constant, no? Qualsevol persona que ens ha vingut aquí al màster ens ha portat alguna cosa en aquesta cerca, i com que és una cerca que no té final, doncs clar, jo aquestes coses sempre m'apuntaria. És que en aquesta dimensió holística, justament el que veiem és que les coses s'interconnecten. Oh, això seguríssim. Vull dir que em sembla que tu, Toni, ets arquitecte, sí. Doncs igual has compartit espai amb alguna persona que ve igual de l'administració pública, sí. O amb un professor o professora, o una mestressa de casa. O... Sí, i justament, i tots els mestres que venen, o persones que comparteixen el seu coneixement, també venen de llocs molt diferents, no? Mm. Llavors, un espai així ens permet veure què té en comú tot això. Mm-hmm. Clar, quan juntes les parts, te n'adones que hi ha una totalitat. I això ens dona una comprensió. Mm-hmm. Després potser seguirem especialitzats en una cosa, igual el Toni seguirà sent arquitecte, però amb tota aquesta visió que la podrà seguir aplicant no només a la seva feina, sinó a la seva vida. I tant que sí. I això ho subscrigui, perquè jo vaig a fer una formació amb màster, tinc una sessió, i el que em va impressionar, tot i que va ser de les primeres sessions que van fer el màster, és de l'atmosfera que respirem. Es crea, no? Es crea una atmosfera especial. Sí. Com tu bé dius, penso que és perquè allà es respira un element comú, independentment de les teves creences, els teus punts de vista, la teva cultura, inclús, no? Es respira alguna cosa que té a veure amb un element comú, la humanitat, que és, per mi, aquest ser profund, no? I aquest anhel per tota aquesta sensibilitat més profunda, no? Per tant, a mi em va impactar molt l'actitud dels alumnes i l'atmosfera que respirava allà. És una cosa preciosa. Home, és que, clar, es deu crear un clima molt especial, no? Toni, perquè, bueno, a diferència, sí, d'altres cursos, persones... la gent no va fer anglès perquè necessita anar a Alemanya perquè l'envien a la feina, m'explico, eh? Sí, sí. Sí o no? Mm-hmm. Sinó que va buscar-se no és... ell sí, sí. Mateix, no? A més, ens ajuntem és això, no? Persones de diferents àmbits professionals, clar. De diferents trajectòries, diferents edats, diferents moments personals, mm-hmm. Però precisament això és el que et dona acaba formant un grup cohesiu. Mm-hmm. Molt. Sembla estrany que sigui tan excepcional llocs on aparegui, sí, el sentit comú.
Perquè jo crec que el que es comparteix aquí no és tant una cosa superacadèmica. Menos común de los sentidos, que diuen ara, no? Sí, és una mica com apliquem el sentit comú en tot això que ens pertoca, no? I cadascú des de la seva àrea, com intentem donar-li un sentit a tot plegat, no? I comú. Sí, i l'interessant de jo com a coordinador, o en Gavi Barbeta, que és el director de la formació, que acompanyem una mica el procés, i també anem veient com cada una de les persones que ve, que ens aporten moltíssim, no? Perquè el que fem és que cada un dels especialistes en les àrees que toquem, doncs, bueno, potser podríem fer-ho nosaltres mateixos, però diem, bueno, nosaltres sabem, però qui és el que més sap o creiem que més sap en el territori, no? I busquem a les persones que creiem que saben més professionals, tant a nivell acadèmic com a nivell pràctic, no? Facilitadors, no? En definitiva. Facilitadors en diferents temes, des de permacultura fins a temes de resolució de bueno, facilitació de grups, bé, diferents persones que ens venen a ensenyar, doncs, el que saben i ho porten treballant tota la vida, i d'aquí nosaltres anem acompanyant perquè es vagi creant aquesta visió holística, no? Aquesta visió de com es van connectant l'interior i l'exterior, lo individual i lo col·lectiu, no? Perfecte. Doncs que tothom sàpiga que podem trobar més informació sobre el màster al Facebook, oi? Uh-huh. També en podem trobar al Twitter i sobretot en aquesta adreça, en aquesta pàgina web, no? Que és 3W, si ho dic bé, Màster Holístic AUDG. Màster Holística UDG.com. Holística UDG, d'Universitat de Girona. Girona.com, sí? Aquí ho trobarem tot, també un telèfon de contacte, un email per poder-vos preguntar coses. Sí, amb secretaria o escriure'ns un mail al Gavi o a mi, sí, qualsevol dubte. Perfecte, doncs 3W, Màster Holística UDG, d'Universitat de Girona.com. Em poden prendre nota i espero que siguin moltes les persones que s'interessin per poder venir a fer-ho. Uh-huh. I que l'any que ve, a part del Toni, puguem tenir altres alumnes, eh? I tant, que sí. Sí? Sí. Els professors, que són un luxe ara que no ens se senten, eh? Que puguin, per molt de temps, venir-vos a participar en el màster, que vagi canviant, es vagi transformant amb els temps, perquè voldrà dir que els que el fan també s'han transformat, no? Uh-huh. I que ens obrim a noves, com deia ell, finestres, un deia finestres, l'altre deia portes, és igual. Obrim el que sigui, però obrim-ho ja. Moltes gràcies a tots quatre per haver vingut avui aquí i espero que no sigui la darrera vegada, eh? Segur que no. Sergi, merci, com sempre, per ajudar-nos a organitzar aquesta tertúlia. A vosaltres, com sempre, encantats de la vida. És una joieta, aquesta tertúlia, és una joieta. Amics, per nosaltres és una de les hores més felices de la setmana, l'hora de la vida estranja. Espero que per a tots vostès també. Adéu-siau.